Soc Andrea, tinc 34 anys, em van trasplantar d'adenomiomatòsi hepàtica múltiple amb 13 anys i formé part de la comunitat Hepatocetas. Soc una dona tècnic de laboratori, la qual ha emigrat dins del propi país per buscar-se la vida i trobar una feina millor i que conviu amb una malaltia crònica i una malaltia rara. El que no s'imagina la gent de mi és que, a pesar d'haver tingut un trasplant, he comès molts errors en la meva vida i no m'he limitat mai a fer ninguna cosa. La meva història vital la defineix el trasplant. El trasplant m'ha fet ser la persona que a dia d'avui soc i tindre els valors o les facultats que puc tindre a dia d'avui, posat que el trasplant va canviar tota la meva adolescència. Una persona quan comença a crear la seva identitat és en l'adolescència. Llavors, l'haver tingut un trasplant just en aquest moment ha sigut el que ha marcat tota la meva trajectòria futura. Recorde molta por, molta duda. Els meus pares mai havien sentit que era un trasplant, no hi havia associacions, no hi havia on poder preguntar, no coneixien tampoc a ningú que haguera passat per lo mateix i recorde això, molta por, molta inquietud i molt bé no saber què era el que se'ns estava passant i què anava a passar en un futur. A mi, en un principi, me diuen simplement vés al metge, vés al teu metge. I al arribar al meu metge i que el meu metge me derivara a un hospital de referència, i quan arribem a l'hospital de referència, que era l'Hospital d'Alacant, veure tots els nois i totes les noies en el cap rapat, en aquest moment que jo vaig veure que a tots els faltava el cabell, va ser com vaig dir, uau, aquí passa alguna cosa greu. En el moment que me fan la biòpsia i que el metge diu que sols vol parlar amb ma mare, va ser com, i ara a mi perquè m'estan deixant a part. Jo sempre he sigut una persona molt d'enfrontar les coses des de ben menuda, no? Sempre he sigut com que jo volia saber-ho tot, volia conèixer, tenia aquesta inquietud per saber. I en el moment que el metge li va dir a ma mare no has d'entrar tu a soles per a que te donem els resultats, jo el vaig agafar de la mà i li vaig dir si me va faltar el cabell, a la que va faltar-li és a mi. Entonces, lo que me tingues que dir, m'ho dius a mi davant, perquè jo vull conèixer-ho tot i vull saber-ho tot. Ahir vaig saber que això anava en sèrio. En tot moment sentia molta por, molta inquietud, perquè els meus pares tampoc no sabien molt bé a què agafar-se. En aquell entonces tampoc hi havia internet, com a dia d'avui, que el tenim en el mòbil superaccessible, sinó era anar totalment a lo desconegut, no hi havia folletos, ni hi havia res, és que li feien un trasplant a una persona de cada milió. Entonces era com, a què ens enfrontem? Com podem tirar això avant si no sabem el que és? I sobretot recorde que sentia que la meva vida es paralitzava un poc. De les meves companyeres, el de les meves amigues, la seva vida començava a avançar, començaven a eixir per les nits, començàvem a anar al cine sense els nostres pares, començàvem a tindre aquesta xicoteta independència i la meua no. La meva vida era com que s'havia parat per complet. Jo seguia tenint els meus pares al costat, seguia sent com una nena petita. La meva vida no avançava com la del reste. I sobretot a l'hora de fer els exàmens, clar, perquè sempre coincidia l'examen el dia que jo tenia que anar al metge. Això és com la llei de Murphy. Entonces sempre era no, és que Andrea ha d'assistir al metge. I clar, era com que jo duia un ritme de vida diferent al dels altres. I això me creava com molta incertidumbre, molta por. Jo vivia amb els meus pares en un poble, és un poble xicotet, que es diu Pego, que està en la província d'Alacant, però l'hospital nostre de referència, primer m'enviaren a l'hospital d'Alacant, però en l'hospital d'Alacant sols feien càncer de fetge, i al veure que jo el que necessitava era un trasplant, me derivaren a l'Hospital de la Fe en València. Del meu poble a València hi ha aproximadament una hora. A nosaltres no
no teníem opció d'arribar abans perquè ma mare pues, treballava en el poble i de més. Entonces, moltes cites, a lo millor era demà vingueu perquè demà hem de fer, jo què sé, qualsevol prova, però sense ningú tipus d'avís previ. A dia d'avui t'havien un missatge, t'envien una carta. En aquell entonces te cridaven per telèfon i era demà tens que estar així. Recordo en concret un dia que la meva germana tenia anglès per la vesprada i ma mare no tenia ningú en qui poder-se-la deixar, així que s'havia de quedar a soles. I anàrem a la seva acadèmia d'anglès. En aquell entonces, pues, bueno, jo potser tenia 10 anys i la meva germana tenia 8. Recordo anar a la seva acadèmia d'anglès i dir-li Inés, se n'anem a València perquè demà tenim una prova molt important. I ella, i en qui vaig a quedar-me jo? I el dir-li a soles era com, estàvem abandonant-la, però clar, ma mare tampoc no se podia dividir i era la vida o la mort o abandonar una filla. Entonces va ser molt dur en general, perquè a més, pues, bueno, ma mare ha sigut pràcticament ella soles. És veritat que hem tingut la figura paterna, però ja més avant posat que mon pare no és el meu pare biològic. Ma germana a dia d'avui jo crec que encara segueix sense entendre tota la gravetat de l'assumpte. També perquè jo soc una persona molt forta, que me traguen molt les coses i intente sempre portar les coses des d'una part més positiva i més racional. Perquè al fi i al cap, el que t'he dit abans és que a mi m'ha marcat tota la meva forma de la meva personalitat el trasplant i no m'ha quedat una altra que intentar ser el més racional possible. Però ella entén tot el que ha passat, però segueix sense entendre que això és una malaltia crònica, silenciosa i que és una lluita diària i contínua. Entra a la normalitat posteriorment del trasplant, això sense dubte, sobretot jo diria que 2 o 3 anys després del trasplant. Una vegada ja la meva vida torna a la normalitat. En un principi, quan a mi me van fer el trasplant, a dia d'avui ja no fan, però jo em vaig tirar un any anant en mascareta, un any sense poder eixir de casa, sense poder juntar-me amb gent que vinguera de fora perquè podien portar malalties, sense que tingueren una prèvia neteja i un previ preparament. Quan tot això se va normalitzar un poc, se van normalitzar les analítiques, vaig poder tornar a anar a l'institut, vaig poder reprendre al final la meva vida, va ser ahir un poc quan vaig començar a poder seguir avançant i poder seguir tinguent el ritme de vida d'una persona normal. Al jo no poder anar a l'institut, clar, què fas? Paralitzes tots els teus estudis. Jo volia estudiar. Entonces, en aquell entonces ma mare me va comprar un superordenador que tenia una pantalla tremenda i me van posar una webcam i bueno, jo feia l'examen ahí a través de la webcam, saps? Ahí tenia una persona, un profe, mirant-me, que jo pensava, però si puc copiar de qualsevol lloc, però pues era l'única manera que teníem de fer-ho i va ser això quan vaig poder tornar a certa normalitat en el que Andrea va entrar en joc, perquè vaig entrar molt guerrera, molt guerrera. Jo sempre he sigut molt bona alumna, m'encantava anar a classe, posat que m'agrada molt aprendre, i a més molt competitiva. O sigui, a mi no me valia un 5 i ja està. Jo volia el 10, volia acabar el treball la primera de la classe. Si hi havia que repartir sugus perquè ho havies fet bé, jo volia ser la que repartira aquests sugus. Entonces, ma mare, pues, sabent com soc jo, va intentar lluitar per a que no me donaren aquesta excedència, posat que jo podia estudiar, l'únic que no podia era assistir a classe i no podia assistir a fer aquests exàmens. Entonces, trobarem esta manera, a pesar de que molts profes se van negar a tindre que fer-me els exàmens a través de la webcam, però així i tot vaig acabar sent exenta en tercer de l'ESO i el següent any jo vaig entrar al món superrebelde
i jo el que volia era pues, viure la vida. Jo li cantava a ma mare It's my life i jo li vaig dir que per què m'havia jo de matricular a un curs si no sabia si anava a estar viva o anava a morir. Entonces que me deixara pues, aprofitar els dies i tal. I ma mare me va dir que ho sentia molt però que això no era possible i que o me posava les piles o pues, buscaríem una altra solució. A mi en aquell entonces m'agradava molt Rebelde Way, entonces li vaig dir a ma mare, jo vull anar a un internat, perquè jo me pensava que, bueno, jo anava a anar a l'internat, jo anava a fer el que volguera, tornava a casa quan volia i ja està. I no, ma mare me va portar a un internat de monges, soles xiques. Vaig passar ahir tercer i quart de l'ESO, i quan va acabar quart, que pràcticament havia suspès totes les assignatures, ma mare va vindre per mi i me va dir, i ara què fem? I li vaig dir, pues mira, ara n'hi ha uns exàmens de l'ESO per lliure, dic, entonces si vols vaig i me presente i a veure què trac. I vaig anar, me vaig presentar i, bueno, vaig fer una falta d'ortografia, per això no me van posar el 10 en l'ESO, però, però ho vaig traure excel·lent. A dia d'avui, una de les meves millors amigues és Cris, ella la vaig conèixer a l'internat, ella ha vist totes les meves locures en directe, ha vist tots els meus canvis de look, perquè algo que sí que m'he donat compte en comú en els trasplantats és que post-trasplante a tots ens pega per fer-nos algun canvi de look i com canviar de forma radical. Ella fa moltes coses, però sobretot no beure alcohol. Això era algo fundamental perquè ella mai m'ha juzgat o m'ha incitat a beure alcohol, perquè quan tens l'adolescència comences a anar als típics botellons i sempre és ai, no vols beure? Ai, i per què no beus? Ai, i per què tal? I és com, mira, tinc un trasplant. Bueno, però ja el tens fet, si ja el tens fet, ara ja pots seguir bevent. Entonces, ella és com a que mai ha insistit en este tema i sobretot sempre ha sigut molt pacient. Si li he dit avui no puc quedar, tinc una revisió o no me trobe bé, perquè algo que també hi ha que entendre és que per molt que ja ens hagin fet el trasplant, moltes vegades el cansanci perdura i necessites descansar molt més o hi ha voltes que directament estàs tan agotat que no pots quedar. Entonces, pues bueno, ella sempre me deia, sense problema, si tu no pots vindre, ja vaig jo. Entonces, ahí és on per a mi va ser tan important la seva ajuda i la seva espera. Jo, com t'he dit, sempre he sigut una persona molt exigent, ja no sols amb el reste, sinó sobretot exigent amb mi mateixa. Doncs, si ja tens canvis físics, canvis pues, d'amistats, canvis hormonals, a més sumar els canvis que puga passar-te per el trasplant, per a mi això va ser un xoc. Jo mai vaig arribar a estar groga, però sí tenia una tonalitat doraeta, que dic jo. Entonces, pues tot això va afectar molt, sobretot de post-trasplant. Una vegada jo ja me vaig veure la cicatriu, la cortisona me feia la cara tindre-la com molt inflada. Jo recordo que tots els dies li deia a ma mare, demà tindré la cara bé, no, demà m'haurà tornat la meua cara. Jo, no, en concret, no recordo una cosa així puntual, però sí recorde pues, com pues això, com a que no m'agradava el meu cos, com a que tenia molta inseguretat en mi mateixa, anar per exemple, nosaltres al viure prop de la platja, totes les excursions de final de curs són o en la platja o per exemple, en Aqualàndia o coses així. Clar, jo no volia posar-me biquini, jo no volia que la gent em vegés la cicatriu, perquè si ja no m'agradava el meu cos, imagina't, suma't el meu cos més a part amb la cicatriu. A més, pues bueno, a mi la medicació mentalment me va afectar molt, sobretot per les hormones, sobretot perquè pues això estava molt rebel, no tenia ganes de... Vaig entrar també en una xicoteta depressió i no tenia ganes de fer moltes coses, me volia passar el dia dormint, molt bé perquè tampoc en tenia,
què era tot el que estava passant-me i totes les limitacions que tenia, perquè al fi i al cap, bueno, sí, t'han fet el trasplant, però una volta ja t'han fet el trasplant i hi ha que seguir, i tens que seguir anant a metges, tens que seguir anant fent analítiques, i totes aquestes coses a mi m'afectaven molt pues en això, sobretot en l'autoestima, en trobar-me jo com a persona, definir-me la meva identitat, definir qui vull ser. Posteriorment al trasplant, que me va costar molt també que la meva ginecòloga entenguera les conseqüències que podia tindre utilitzar anticonceptius i que no afectaren al trasplant. Això, per a mi, ha sigut un poc una guerra contínua amb els hepatòlegs, posats que jo sempre he sigut sexualment activa, jo m'he contagiat d'enfermetats de transmissió sexual, jo volia tindre una vida normal i plena en tots els aspectes i molt bé els hepatòlegs això tampoc no ho entenien. O sigui, si haguera sigut per ells, pues m'haguera quedat verge fins al matrimoni, mai millor dit. Entonces, clar, com era fa molt de temps, les coses no són com ara. Jo a poc he anat aprenent, però pues, tot este procés pues, m'ha fet aprendre moltes coses respecte a la menstruació de les persones trasplantades, perquè he tingut que canviar també moltes vegades de ginecòleg i de ginecòloga, passant per a veure com és també errors en aquest tema i per la desconeixença i la desinformació. Algo que a mi també m'agradaria, ja que tinc l'oportunitat de dir-ho, és que tots els estudis sempre estan basats en homes i que hi haga estudis basats en dones, en com pot afectar també la menstruació a l'hora de pues el trasplant, com pot patir el fetge o quins anticonceptius són els més recomanables, la veritat que seria molt interessant perquè bueno, pues un és autodidacta i va aprenent, però no estaria de més que hi haguen estudis formals que puguem verificar això que hem anat aprenent perquè no ens ha quedat una altra. Per a mi la mort sempre ha sigut un tema molt present, però no he tingut mai por a morir-me. És un poc contradictori, la veritat, perquè jo sabia que havia la possibilitat de morir-me en el trasplant. És més, una cosa que me va afectar moltíssim és que una molt bona amiga que jo tenia quan era joveneta, el dia que me van fer el trasplant, ella pues, va dir, bueno, pues si te quedes ahí en l'operació, què anem a fer-li? Saps? Entonces, per a mi sí que ha sigut sempre algo que era una possibilitat, però no he tingut ni tinc por a la mort. Ho prenc com algo normal. És llei de vida, és algo a lo que ens exposem i a lo que hem d'estar dispostos a enfrontar-nos si el que volem és subsistir o viure amb plenitud, que és el que jo he elegit fer a pesar de tenir el trasplant. Sí que és veritat que jo he tingut molta sort de que els meus pares, davant la desconeixença del que era el trasplant i que ells tal vegada no podien ajudar-me com jo ho necessitava, decidiren pues, agafar una psicòloga i demanar ajuda a un professional i no sols que anara jo a la psicòloga, sinó jo anava a la psicòloga però pues, també fèiem teràpies familiars i això ens va vindre molt bé i ens va ajudar molt a, bueno, pues, sobretot, exposar cada un quins eren els seus sentiments. Però sobretot, el meu trasplant l'han marcat 3 coses superimportants. La primera, la doctora Polo, la meva doctora, perquè bueno, hi havia un equip de metges, aquest equip estava liderat per la doctora Ribes, tot això la fe en València en el seu moment, liderat per la doctora Ribes, però com la segona hepatòloga de digestiu era la doctora Begoña Polo. Per mi era rubia, sempre ben vestida, en els seus taconassos. Jo cada vegada que la veia obrir la porta, jo li deia, mama, és que jo vull ser com esta.
jo vull ser com ella, o sigui, no vull ser com una altra persona, jo vull ser ella. L'ha marcat això. Després l'ha marcat el trasplant, inevitablement, Pasión de Gavilanes. És que em fas de vergonya dir-ho! Pasión de Gavilanes, en aquell entonces era auge Pasión de Gavilanes. I bueno, pues jo estava molt enganxada a aquesta telenovela, trobo que és l'única en la vida que m'he enganxat, però estava molt enganxada. I just el dia que me cridaren per a fer-me el trasplant, anaven a emitir l'últim capítol de la temporada. I bueno, cridaren a casa, ens digueren que més d'una hora havien d'estar en la fe, ma mare no podia conduir i se n'anaren en un taxi. I jo tot el rato l'estava dient, ma mare, tu tranquil·la, que jo tinc que veure l'últim capítol de Pasión de Gavilanes. O sigui, per a mi l'objectiu era veure l'últim capítol del final de la temporada de Pasión de Gavilanes. I la tercera cosa que ha marcat molt el meu trasplant també, i que sempre que pense en el trasplant, inevitablement he de pensar en això, va ser Fernando Torres. Jo, com qualsevol adolescent, el meu crush era Fernando Torres, en aquell moment era el niño, i jo l'únic que volia era aconseguir que Fernando Torres vinguera a veure'm, perquè després de lo que m'havia passat, com no anava a vindre a conèixer-me? Així que, bueno, pues sempre serà la meva il·lusió el coincidir amb Fernando Torres. I crec que personalment aquestes han sigut les tres coses que sempre que pense en el trasplant em vindran al cap. Sempre, sempre. Post-trasplant, els primers mesos, vaig com agafar-li un poc de mania a la meva cicatriu, però perquè també tenia molts somnis raros en la cicatriu. Recorde un somni en concret que em va marcar moltíssim, que va ser el primer dia després de que m'haveren llevat els punts, que dormint vaig fer així, me vaig tocar la panxa i de sobte començaven a sortir mogolló de rates de dins. O sigui, s'obria la cicatriu i començaven a eixir mogolló de rates. A dia d'avui no puc veure les rates, tinc fòbia, però me va costar molt assumir la cicatriu, perquè jo també soc molt coqueta, molt d'anar a la moda. Jo no m'he amagat mai la cicatriu, perquè no l'he amagat, però sí que l'he intentada matisar, en el sentit de no té per què ser el que primer cride l'atenció, no vull ocultar-la, però pues, si no pot ser no tan llamativa, pues, molt millor. La primera vegada que la vaig veure em vaig quedar molt impactada de dir, és més gran de lo que jo pensava. I sobretot, el que més m'ha cridat l'atenció sempre en quant a la cicatriu és que tothom que la veu per primera vegada em pregunta quantes grapes portes? I te pots creure que jo, que la tinc tots els dies, 24/7, no les he comptades mai, i tinc les grapes en ma casa en un potet perquè me les he guardades i no les he comptades mai, és com, i a mi què? Quantes hi ha, saps? La mirada dels altres quan la veuen, sens dubte. Al final te sents juzgada. Jo sempre dic que jo no tinc pitjor enemic que jo mateixa. Jo soc molt mala en mi i jo sempre he sigut molt roïn en mi. De això no m'agrada, o martiritzar-me, per exemple, per les meves orelles, que les meves amigues sempre m'han dit, ¿qué es el viento? Las orejas tendrán movimiento. Pues, pues per exemple, les coses que no m'agraden me matxaquen molt en elles. Però una cosa és matxacar-te tu i una altra cosa és que els demés puguen parlar d'això que a tu no t'agrada. Entonces, si jo ja tinc com una por o com una desagradença en la cicatriu i, a més, els altres ho incrementen, pot ser molt mal. Jo, quan anava a la platja les primeres vegades, perquè, bueno, pues ara ja passen molts anys i la tinc molt mona perquè ja me l'he treballada, però al principi estava morada, al principi estava oberta, era com ampla, de més. L'anar a la platja i que la gent girara el cap per a veure't, o sigui, recorde un dia que anava amb la meva germana, vam anar les dues soles a la platja i
pues n'hi havia uns xics allí i de repente van dir, ala, mira esta, està rajada de part a part. I la meva germana va votar com dient, en la quantitat de coses que té per mirar-li, jo tengo que anar a mirar-li ahí, fer el comentari i tal. Però aquestes coses sí que m'han marcat molt. També m'ha fet tindre una coraça i ser molt més forta amb mi mateixa. O sigui, perquè no sols m'han marcat per a coses roïns, sinó també, jo sempre dic que les coses roïns, o sigui, les coses bones se disfruten, però les roïns s'aprenen. Entonces, jo d'estes coses que se poden considerar males experiències, he après molt i m'he fet una coraça molt forta de saber qui soc, el que valc i no deixar-me tampoc xafar per qualsevol comentari de qualsevol persona que al final és que ni me coneix ni me té per què importar la seva opinió. I no, al final les opinions que t'importen són de les persones a les que estimes. I pues, aprendre tot això a mi m'ha vingut bé per a ser més forta i per a posteriorment les coses futures, infermetats futures que també m'han anat sorgint arrel del trasplant, que no m'afectaren de la mateixa manera. Sí que pense que la normalitat existeix, sí. Normalitat en quant a poder treballar, poder estudiar, ser una persona independent, ser el que jo vulgui ser, al final. Cada un té la seva pròpia normalitat, però en general naixem per a treballar. I pues, el poder treballar, poder viatjar, poder fer el que un vol en plena llibertat, això per a mi és la normalitat. Un dia normal per a mi, doncs tinc els dies molt variats, Soc una persona que no li agrada massa la monotonia. Soc de matinar moltíssim, sempre m'agrada prou matinar i sempre, si puc elegir un treball de matí, millor que de vesprada. M'alce pronte, no desdejune, perquè me prenc la medicació a les 7, entonces quan arriba el treball és el moment que podria desdejunar. Però normalment sol desdejunar en la feina, ja ho agafa com una rutina i ja sempre desdejuna allí. És algo que sempre dic en la primera entrevista de tinc un trasplant i vaig a desdejunar així perquè no puc desdejunar en casa. I bueno, doncs vaig a treballar, faig les meves 8 hores treballant i normalment per la vesprada sempre m'agrada tindre algun tipus d'activitat. Bé algo d'esport, bé tindre que gravar alguna cosa de patocetes. Normalment sempre tindré algo diferent i que puga canviar la setmana. M'agrada molt això de tindre objectius setmanals, mensuals i anuals i que sempre siguen coses diferents, algunes vegades d'activitat física, altres de coses més de cultura i m'agrada variar. I sempre anar-me'n a dormir pronte. Soc d'anar-me'n a les 11, és la meva hora d'estar ja a dormir. Si tinguera que dir algo que me caracteritza molt, és que soc una fan de les llistes. On estiga una bona llista, que se lleve un calendari. Jo sempre tinc llista per a tot. Així que per a no oblidar-me de res, sempre vaig a la meva llista preparada. Això també m'ha fet ser molt organitzada, ser molt metòdica, molt quadriculada. Això a voltes també pot ser roïn, però és que ho soc perquè la medicació té una hora, els metges tenen una hora i no pots arribar tard. Així que pues això, jo dins de la meva planificació i el meu ordre, pues tinc la meva llisteta de tots els dies. A mi cada vegada me pesa més anar al metge. O sigui, en general, les revisions normals no. O sigui, les revisions del trasplant, anar a fer-te l'analítica, revisió, això és protocol. Però quan arribes allí i l'analítica, ai, pues ara t'ha sortit el sucre un poc alt, ara t'han sortit al·lèrgies, ara tal. Això cada vegada me pesa més perquè és com, oh, jo entre sana a l'hospital i isc amb coses, per què me feu estos regals? Entonces, això sí que me pesa, sobretot recentment, ara fa un any, m'ha eixit una al·lèrgia, que és la LPT, l'al·lèrgia de proteïna de transferència als lípids. Soc molt de menjar mediterrani i
bueno, els meus pares pues, tenen cultius i des de taronges, llimons, tomàquets, i no puc menjar res de lo que t'he dit. Nísperos, freses, cireres, res. Entonces això sí que m'ha matat, perquè una persona pot canviar moltes coses, però canviar la forma de menjar és molt complicat. I més que a mi m'agrada una bona tomaca, un bon gazpacho i no poder-me-lo menjar, i més quan ho tinc en casa, que no ho tinc ni que comprar, és que ho tinc en casa. A mi això sí que... I clar, quan he d'anar a fer-me les proves d'al·lèrgia, d'exposar-me al propi aliment, això se me fa un món. Dic, a veure ara què passarà i a veure per on m'eixiran les coses, així que comença a pesar-me. No, és que jo no posposes res mai. Si ho puc fer ara, per què vaig a esperar-me? Soc molt impacient i me costa molt posposar les coses. No és que pospose, sinó és que, com t'he dit, jo sempre la mort és algo que ho tinc ahí, ho tinc molt present. Entonces, no ho pospose, però si ho puc fer ara, millor, saps? Perquè mai saps què pot passar. En el moment que vaig crear la meva identitat, la vaig crear així, ja amb un trasplant, ja amb el, pues això, amb el... potser no arribes a demà. Jo sempre he viscut així, jo ja t'he dit, no soc deixar les coses per a després. Si s'ha de fer, s'ha de fer, jo no m'ho plantege, quan menys ho penses millor. Una cosa que jo, quan ens van dir lo del trasplant, en casa parlàvem molt, què passarà si no ix bé? Què pot passar? A mi me va marcar molt una vegada que estava en la sala d'espera, va vindre una xicona que era de Portugal i a ella li havien fet 9 trasplants. Ella no podia ja caminar, estava pràcticament ida, i me va regalar un rosari de la Verge de Fàtima. El tinc en el capçal de la meva habitació. I me va marcar molt quan me contava la seva història. Jo vaig eixir d'ahir dient-li a ma mare que jo no volia passar per tants trasplants, que jo necessitava que ella m'assegurara que si no anava bé, anaven a deixar-me marxar. I sobretot, quan parlaven d'això en casa, jo sempre el que pensava era, si tu tens un accident, les primeres persones que crides són els metges. Si a tu te passa alguna cosa greu de salut, perquè podem tindre 1000 problemes, però quan tingues unos soles de salut, eixe és el problema, és el problema. O sigui, el reste passen a una segona banda, però el problema és la salut. Entonces jo sempre pensava, si tu tens un problema d'un accident, jo què sé, te cremes, el que siga, acudixes al metge, és que no ens queda una altra que confiar en que els metges van a donar-ho tot per a que jo pues, isca, per a que jo estiga de la millor forma possible i aconseguisca tindre la millor qualitat de vida possible. Entonces era algo que nosaltres parlàvem per això, perquè per a mi jo sempre era, mama, tenim que confiar, perquè quan pitjor estàs, els que recurreixes sempre són els metges. Per això jo soc una gran fan de defendre la sanitat pública, defendre els metges i la qualitat, ja no sols els metges, sinó la qualitat dels hospitals, perquè jo soc tècnic de laboratori, que som els grans oblidats dels hospitals. I un trasplant no sols és de metges o cirurgians o hepatòlegs, és d'un conjunt de molts factors que fan que això siga possible, des de celadors, infermeros, auxiliars, tècnics de laboratori, raios, o sigui, és un conjunt. Jo sempre he confiat molt en aquest conjunt. També pense que era l'únic que me quedava, de poder confiar en aquest conjunt, però que tot eixirà bé. M'encanta nadar. M'encanta nadar, m'encanta anar al mar, bussejar, m'encanta.
però sobretot, si tinc que dir algo que me faça sentir viva i que me plene completament, viatjar. O sigui, si poguera estar tota la meva vida viatjant, seria fantàstic. O sigui, és que jo tindria que haver nascut rica per poder dedicar-me a viatjar, però sí, m'encantaria poder viatjar contínuament perquè també implica moltes coses el viatjar. Implica conèixer noves cultures, implica descobrir coses, i jo, eixa inquietud per conèixer i per descobrir me mou molt. A mi jo no sóc un arbre, a mi no m'agrada estar quieta. No m'agrada estar sempre en el mateix lloc i la monotonia i la rutina m'afecten molt. Mai oblido el que he viscut. És que és el que sóc jo. Igual una persona que l'hagin trasplantada sent adulta sí que ha tingut la seva vida abans del trasplant i una vida després. Però jo és que tot el que soc ha sigut després del trasplant. No, o sea, sí que conec, però en una vida basada pels meus pares, no? Al final no eres una persona independent, eres una xiqueta i pues, els teus pares et marquen la vida, les pautes i com has de fer les coses. Però jo, com a persona adulta, sempre tinc present el que he viscut i sobretot tinc molt, molt, molt present, i cada volta que me vaig fer més major i que pues, te planteges a lo millor tindre família i demés, el ser donant. O sea, la persona que per a mi és superar el joc de la vida de dir, o sea, ja no n'hi ha bondat superior d'una persona que, pues, jo no soc mare, però havent perdut el seu fill, que això té que ser devastador, perquè per llei de vida normalment això no passa, pues tindre la bondat de dir, i així i tot, vaig a donar i vaig a regalar una vida. O sigui, per a mi això no me permetís ser mala persona. Jo gràcies a això, no me permetisc, pues això, ser mala, perquè pense, si a mi m'han fet un regal de tanta bondat i un regal tan altruista, com no, jo no vaig a ser aixina, no vaig a ser altruista, no vaig a ser bondadosa i no vaig a donar tot el que estiga en la meva mà, si estic viva gràcies a la bondat de la gent. Sempre crec en la humanitat. Ma mare moltes voltes me diu, Andrea, totes les persones no són bones persones. Jo li dic, ja ho sé, mare, però jo crec en la bondat de la gent perquè si no fos així jo no estaria així. El meu trasplant, jo sé que no se pot dir ni qui era la persona ni res. I jo sempre he pensat que és el meu àngel. Així que, en concret, què li diria a part de gràcies? Pues és que li dec la vida. Jo visc la meva vida, jo la visc per dos, per mi i per ell. Sí que és veritat que moltes persones m'han preguntat, i et posaries en contacte amb la seva família i tal? No, no. O sigui, cada un porta el seu dol i cada un porta pues, con la seva lluita conforme vol. I no crec que fora ni correcte ni per a ells ni per a mi. Al final, aquestes persones han perdut un fill i jo he guanyat una vida. Però què menys que tot el que jo visca en esta vida, pues que siga per mi i per el meu àngel. Li diria que pues, visc la vida per mi i per ell, que gràcies i que és la meva vida, que sense ell jo no podria estar a dia d'avui aquí i que gràcies per tant i sobretot per donar-me una segona oportunitat de viure. Comprendre una enfermedad quan no eres malalt és molt complicat. O sigui, per molt que t'ho conten, jo he contat el meu trasplant, ni se sabe quantes vegades l'he contat. O sigui, estic farta hasta jo de sentir-me contar la meva història. Però per molt que jo t'ho conte, si no ho has passat,
és molt complicat que sàpies fins on arriba la gravetat, fins a quin punt és fotut i sobretot una malaltia rara, crònica i silenciosa, o sigui, és molt difícil. La malaltia que tinc jo, la denomiomatosis, casualment pues, van eixir aquests tumors en el fetge i tal, però posteriorment m'han eixit en molts altres llocs i és molt fotut, perquè depèn d'on isca, pot derivar en una cosa, pot derivar en una altra, i és sempre el «i ara què?» Perquè sí, vale, a mi me fa molta gràcia perquè arriba, per exemple, a la ginecòloga que ara resulta que aquests tumors m'han eixit en l'úter i me diu «tranquil·la, si són tumors benignes». Jo li dic «tranquil·la, que en el fetge també ho eren i he acabat en un trasplant», saps? O sea, jo ja, saps? O sea, entonces jo crec que un poc 50-50, perquè també les persones te veuen positiva, te veuen bé, te veuen bon color de pell, i és com, però si estàs fantàstica. Sí, vale, però tot el que tu no veus, saps? O sea, els dies que estic, que no puc en la meva ànima, els dies que me pega la baixona i estic molt trista, o els dies que simplement és que no tinc energia per a res. Entonces, són coses que, o tots els diners que m'he deixat en el psicòleg per a poder arribar on estic, saps? Són coses que això és molt complicat que des de fora se puga veure. Sí, ja t'he dit, inclús les persones més properes a mi, la meva família, el meu home, els costa el poder arribar a entendre eixa magnitud. És complicat explicar-li a una persona de zero estic trasplantada. Mai saps molt bé com va a reaccionar. Però jo soc súper transparent, entonces no m'agrada tampoc deixar-ho per a un moment especial, no. Jo soc Andrea i tinc un trasplant. O sea, en anglès la primera frase que vaig aprendre a dir de la meva vida és això, soc Andrea i tinc un trasplant. Per a mi és el meu cognom, per dir així. És més important que sàpiguen que tinc un trasplant de fetge que sàpiguen el meu cognom. Entonces, jo no ho plantege en pla de contar-te una cosa super místic i super intriga, no. Per a mi és lo més normal del món, ho trate en total normalitat i bueno, pues sí que m'he trobat en alguna situació en la que, sobretot alguna persona a la que estàs coneixent per a parella o tal, pues s'ha alçat i se n'ha anat. Pues mira, més val que siga en eixe moment que no més tard. Però normalment sempre en totes les persones en les que m'he trobat, ja no sols com a parella, sinó també amics, companys de treball, ha sigut sempre molt ben acollit i sempre m'han preguntat molt, han tingut molt d'interès i han volgut sempre conèixer més, i ha sigut sempre com quan no sé molt bé de què parlar o no vull profunditzar més, parlem del trasplant, que és un tema que jo ja controle i que ja sé per a on sí o per a on no ara. Per a mi, algo que ha passat en estos 2 últims anys vital en la meva vida ha sigut la comunitat de patocetes. Conèixer a altres persones que hagin passat per una situació similar a la meua, ojalà ho haver trobat abans. Jo crec que m'haver ajudat molt a no sentir-me tan a soles, a sentir-me un poc més acollida i sobretot a no cometre tants errors. Quan comentem i exposem, és veritat que els hepatocetes tampoc són molt de queixar-nos i estar ahí contant-nos les nostres penes, però sí que és inevitable que per què t'han fet el trasplant, no? Que te conten pues, l'origen i tal. Jo sempre me poso en la seva pell, però perquè cada un tenim una història, tenim una malaltia diferent i, jolín, algo que pareix tan general com és un trasplant, és que t'ho poden haver fet per 1000 coses diferents. Entonces, a mi m'agrada conèixer i m'agrada saber pues, cada un d'on ve, quina és la seva història. Però independentment d'això, sí que per a mi ha sigut vital el conèixer a persones com jo, perquè jo m'he sentit sempre molt bicho raro,
sempre que això sols m'havia passat a mi com a estranya davant de tot això. I el veure que hi ha altres persones que ho han passat per una situació similar, encara que no siga per la mateixa malaltia, però que han passat una situació similar, és com a que m'ha fet trobar el meu lloc i formar part de la comunitat de Patocetas, poder explicar la meva història o inclús que altres persones te puguen veure com un referent, que jo no sóc referent de res, o sigui, he comès moltíssims errors en quant al trasplant i m'he portat molts tirons d'orelles dels metges perquè pues bueno, al final la ignorància te fa cometre també molts errors, però m'ha ajudat molt a sentir-me identificar. I aquest sentir-te identificada pues també és important en la vida, perquè jo també me sentia com molt perduda, és que no pertany a ningun lloc. I ara sé que tinc una comunitat en la que pertany i en la que expose com me sent i m'entenen i me comprenen de veritat, perquè ells sí que han passat per lo mateix que jo he passat. Ah, es que el frisbee tiene un higadito aquí. Intuyo que, claro, Qué intuyo que ricos, de hígado... qué ricos con cebollita, ¿cómo están? Claro, he dudado si era gastronómico, pero es médico, ¿no? A ver, acercarles el micro aquí. Trasplante hepático, pero ¿y qué tiene que ver con por qué el frisbee? Pues para que te llegara una forma de Me lo habéis llamarte tirado, la atención. me lo habéis tirado al cuello, me ha pegado en el Esa es cuello. mi puntería. ¿Ha sido? No sé si hay, buscad a ver si hay repetición del principio. Pero ¿y qué? Mira. Claro. Lo siento. Lo siento. Así trasplantan el hígado. Así te viene el otro trasplante de hígado, claro, pa. En la calle los tiran con una cuchilla y ¡fua! Pues somos Hepatocetas, una comunidad de jóvenes trasplantados y Sí. enfermos de hígado también. Gente que ya se han puesto un hígado a otra persona. Sí, y yo también... llevo 20 años de trasplantado. 20 años de trasplante, ¿eh? Sí. Para que agarre ese hígado te va increíble, ¿no? Sí, y esperemos que me siga agarrando. Si no existiria Hepatocetas, intentaria crear-lo. A mi, quan me van fer el trasplant, no existien les associacions, no hi havia ni la meitat de coses que ara. A mi, quan els Hepatocetas venen i me conten no, és que a mi m'han posat un dietista o m'han posat un fisio per a que m'ajude des del primer moment. Jo dic, uau, ojalà a mi això m'ho hagueren fet en el seu moment. Però és que no hi havia res. Entonces, yo no sabía que existía una Federació Nacional de Malalts i Trasplantats, o sea, ni de conya. I entonces un dia jo me'n vingué a viure a Madrid i un dia anava en el metro i de repente veig un cartell que posa Fenet està buscant-te o algo així. I jo me vaig quedar i vaig dir, oh, Fenet? Dic, si això és el meu? Dic, i estan buscant-me? Dic, clar. Bueno, pues en ese moment jo estava en el paro. Feia 3 dies que m'havien despedit del meu antic treball, van fer un ERE i se van despedir a tots. I bueno, i jo estava un poc també perduda. Entonces estava en el metro anant al metge, a l'hospital, i quan vaig veure aquest cartell va ser com... Se me va obrir el món, se me va obrir una finestra i vaig dir, uau, no pot ser. Entonces vaig cridar i vaig dir que jo volia anar. I al Sant demà me vaig plantar allí en la casa d'acollida que tenen així en Madrid i els vaig dir que, bueno, que jo havia fet reportatges en Vogue, que jo feia vídeos, que jo feia el que fera falta, però que jo, com fora, jo volia formar part d'aquesta associació, volia formar part de la fundació i que jo no sabia qui necessitaven més, si ells a mi o jo a ells, però que anàvem a treballar junts i que alguna cosa anàvem a fer. I entonces me van comentar que estaven plantejant fer Hepatocetas. I jo us vaig dir que, per supost, que per favor que me cridaren, que jo ho necessitava. O sigui, és que jo sempre he tingut aquesta necessitat de trobar algú que fora com jo. I en aquest moment és com que se me va obrir un món que jo no sabia que existia i que necessitava trobar. Entonces, que a més me digueren que era una comunitat per a joves, que anàvem a poder fer vídeos, que a mi m'encanten les redes socials i que anàvem a poder estar contant la nostra història, per a mi va ser la combi completa. Que no estàs soles, que no és únic i que no té per què viure amb soledat aquest moment.
Crec que el millor que pot passar-li a un adolescent que està passant això és que es senta comprès i acompanyat. I millor que acompanyar-lo que els hepatocetas que hem passat per lo mateix, que tenim la seva edat, tenim probablement les seues mateixes inquietuds, les seues mateixes necessitats, i bueno, pues, si no les tenim, potser ens les conta i en aquest moment ens deixen. I la veritat és que pense que tindre un respaldo ahí a l'hora de voler fer coses en la vida i saber que altres persones tal vegada ja les han fetes o tal vegada també pensen fer-les, pues, pot ajudar a que aquesta creixença post-trasplant no siga tan autodidacta i no, pues, a lo millor no tingues que cometre tants errors per aprendre com a lo millor és que comés jo. Pues a la meva jo de 13 anys li diria que de tot ix, que no patisca per la situació i que sobretot que no està soles, que no té per què viure aquest procés amb soledat, sinó que hi ha moltes persones pues, que el poden acompanyar i que en el futur les trobarà. I que aquesta experiència, a pesar de que siga dura i complicada, perquè és molt dura, que el farà créixer i el farà ser una bona persona. Perquè per a mi el ser bona persona és molt important. I per això que no tinga por, que tot eixirà bé. Donar les gràcies a totes les persones que formen la comunitat Hepatocetas. Al final, igual que sense un equip no podríem dur a terme un trasplant, sense un equip de persones meravelloses no podríem dur a terme tot el que és Hepatocetas. I encara que jo siga la cara visible, darrere de mi tinc a moltes persones que ens donen idees, que ens apoyen, que ens ajuden, que ens graven, i sense tots vosaltres no seria possible. Així que moltes gràcies per ser la meva hepatofamília i haver entrat en la meva vida. Les papallones mostren que en la segona vida poden volar.